L'Ajuntament de Calvià ha oficialitzat avui la privatització del Departament d'Aigua Potable de Calvià 2000, una decisió que té el rebuig frontal dels treballadors i de l'oposició. Consideren que no hi ha cap raó que ho justifiqui i denuncien que la concessió només beneficia l'equip de Carlos Delgado i el seu partit. Des d'avui, el futur del Departament d'Aigua Potable de Calvià 2000, el més rendible de l'empresa, quedarà en mans de qui pugui pagar la concessió que ha establert l'Ajuntament, 15 milions d'euros per un contracte de 50 anys. La decisió s'ha pres en un ple carregat de tensió on els treballadors han volgut fer sentir la seva veu i finalment han hagut d'abandonar la sala. Practica con el ejemplo y bajaros el sueldo. Practica con el ejemplo. L'Ajuntament planteja dues opcions pels 17 treballadors que feien feina fins ara al servei d'aigua. Una, quedarse en Calvià 2000 con las mismas condiciones de trabajo, el salario, la antigüedad, operarios o peones, es decir, la categoría, o tiene la opción de poder dirigirse, irse con la empresa o con la persona adjudicataria. Tot i que l'Ajuntament de Calvià assegura que només es privatitzarà el Departament d'Aigua, els treballadors estan convençuts que acabarà afectant tota l'empresa, el que podria suposar una retallada de la plantilla. Que diga que ella no lo iba a privatizar, porque estaremos privatizados de aquí 8 años. Y estaremos privatizados porque si nos quitan lo que da dinero, que es el servicio de agua potable, condenan a toda la empresa. L'oposició a l'Ajuntament ha mostrat el seu rebuig a la decisió. Hipoteca a dos generaciones de calvianés de aquí a los próximos 50 años y lo único que pretende es hacer caja para financiar una campaña electoral. Ustedes venden el agua de Calvià 2000 y el siguiente no será un ERE, lo siguiente será una privatización absoluta de Calvià 2000. Y quien hará el ERE en Calvià 2000 será el privado que la compre, porque no podremos pagar. Amb els dies els ànims s'han anat encalentint i avui el ple s'ha avançat a les 8 del matí per no coincidir amb la concentració dels treballadors a la 1 davant l'Ajuntament.